I dissabte que ve s'estrena a l'Auditorium de Palma la versió 4.0 d'un dels clàssics de Mozart, una de les òperes més representades de tot el món, Les noces de Figaro. Mallorquina interpretaran l'òpera, es projectaran imatges de Mallorca per il·lustrar-la. Així, per tant, si l'òpera original transcor a Sevilla, a l'Auditorium, es traslladarà a Mallorca amb vestuari del segle XVIII típic mallorquí i d'altres elements significatius que identifiquen l'illa. Aquestes noces de Figaro estan dirigides per Giuliana Retali, que tocarà un piano original de Mozart, i Deda Cristina Colonna.